Hola, què tal? Soc la Marta Vieto, monitora de classes dirigides, i aquest blog està dirigit per la gent del grup sènior, la nostra gent gran. Són exercicis molt fàcils de fer i ràpids. En 10-13 minuts els teniu realitzats. I són rutines diferents que podeu anar variant cada dia. Doncs avui començarem tenint dos coixins davant nostre i la cadireta de sempre. Ens col·locarem sentats a la cadira i primer de tot farem el cor. I farem, primer baixarem el cap, baixarem una miqueta el cos, pujarem i aixecarem el cap. Ara farem aquest coll, cos, amunt i cap. Sí, ho fem 10 vegades. Les mans col·locades a sobre de les cames i comencem. 1, 2, 3 i aixec. És com si m'anés a caure aquí. Com si m'anés a caure cap endavant, però incorpora i aixeca. 3, 2, 3 i aixeca. I és un petit moviment, eh? 4, davant. 4, 5. 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Aixequem els braços, els baixem fins que toquin el coixí. Penseu que tenim dos coixins, eh? Perquè hi hagi més nivell, més alçada. I puja els braços i baixen pel costat. I fem aquest moviment de braços amunt, el cos cap a baix, fins que les mans arriben al coixí, braços amunt i aquí. I un, ja he començat, eh? Dos, tres, i això és un. Vinga, dos, tres, quatre, cinc, i 10. Molt bé. Anem a treballar les cames aixecant un peu i després l'altre. Si veig que dos coixins són massa, trec un coixí i tindré menys alçada. Això és depèn de cadascú. Tenc les mans aquí i puja la cama i baixa. Una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i 10. Aixecarem la cama i la col·locarem a sobre, la cama estirada. I amb la mà contrària arribaré als dits del peu. Ara sí que és millor tenir els dos coixins, perquè així la cama està més pujadeta. Vinga, una, dos, tres,
6, 7, 8, 9 i 10. I ara anem a fer l'altra cama. La cama estirada, del braç contrari, els dits del peu que tenim al coixí. I el que hem de notar és la part de darrere, l'estirament de la cama. Si no arribo els peus al peu, no passa res. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Molt bé. Ara baixarem els coixins i els posarem així, de costat. I les cames, els peus al mig. I què faré? Intentar que la cama arribi fins a l'altra punta del coixí. Si no arribo, doncs on arribi la cama? Vale? Està que separar les cames i si puc al màxim possible, millor. Anem fent aquest moviment d'obrir i tancar la cama. L'esquena recta i les mans col·locades. Comencem. 1. No gireu el cos. La cama és la que se'n va, però el cos està quiet. 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i 10. I hem treballat una miqueta la part interior dels abductors. Agafem un coixí i el col·loquem aquí. I ara què farem? Apretarem amb força aquest coixí. Apretar amb força. Apretar. Sí? Som-hi. 1. 2. 3. 4. 5. 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ens aixequem i ens col·loquem el coixí aquí. I ara el que farem és com si m'anés a caminar sense moure'm de lloc. Vaig aixecant, aixeco el peu, com si m'anés a caminar, igual, però apretant el coixí tota l'estona. Començo a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Si no tinc estabilitat, tenim la cadira aquí darrere. Per tant, em col·loco aquí darrere i faig exactament el mateix, però amb l'equilibri, sense perill, perquè tinc la cadira. Sí? O sigui que això es depèn de vosaltres. Molt bé. Tornem a seure. I ara agafem el coixí. I ens assentem amb l'esquena ben enganxada a la cadira. I farem aquest moviment d'aixecar la cama i baixar. Aixecar i baixar sense que ens caigui el coixí. Començo a comptar i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9 i 10. I ara, per intensificar l'esforç del quàdriceps que estem fent amb aquest exercici, el que farem és les cames estirades i petit moviment cap a dalt. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Relaxem, però aquest el tornarem a fer, perquè es treballa molt, molt el quàdriceps i això es va molt bé per enfortir la ròtula, que és el que aguanta el genoll. I això va molt bé a l'hora de tenir estabilitat, no patir de mal de genolls. Sí? Doncs vinga, aquest exercici el fem a l'hora. Som-hi. Aquí. I ara cap amunt. Un. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Molt bé. Tornem a aixecar-nos. Ens aixequem. I ara, la cadira la tenim perquè necessiti tenir el punt d'apollo per l'estabilitat. I ara el que farem és això. Posem els coixins així. I el que fem és haver de saltar l'obstacle, sense saltar, Per què? Si no hi ha res a terra, no hi ha res que ens faci aixecar el peu. D'aquesta manera, per força, hem d'aixecar el peu per no trepitjar el coixí. I hem d'aixecar per no trepitjar. Sí? I així m'obligo a aixecar bé la cama. Va, doncs aquest, la cadira la tinc aquí al mig, i el que faré és la mà la col·loco aquí i poso una cama i l'altra. I ara poso l'altra i l'altra, giro. I vaig fent aquest recorregut, sempre amb la mà a la cadira. Aixeco, aixeca, aixeca i aixeca. I girem. Si hi ha algú que està amb nosaltres, que seria el bo, i ens ajuda a fer els exercicis, doncs en vez de la cadira, que ens agafi de la mà i ho fem. Amb la mà agafada i anem fent aquest moviment d'aixecar la cama i de passar l'obstacle del coixí. M'agafo de la mà i vaig fent aquest moviment. Vale? I vaig fent la cama. Vinga, fent. Un. Fent. Poseu coixins que no siguin molt amples perquè la passa no sigui tan llarga. Si teniu coixins més petits, doncs millor. El fet és que hi hagi una miqueta d'elevació perquè tingueu l'obligació d'aixecar la cama perquè si no ens trepitjaríem el coixí. Vaig fer això cadascú al ritme que pugui. I aneu fent, mentre jo ho faig, vosaltres heu fet. Pot fer més ràpid, més de poc a poc. Això cadascú, com pugui. Fent. Avui baixant també vol fer exercici. Baixant, vol fer exercici. Vale, vaig fent. Dos.
3. I 1, 2, 3. I 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. L'última. 1, 2 i 3. Molt bé, hem coordinat una miqueta. Perfecte. Molt bé. Doncs ara farem aquest moviment. Estiro una cama cap al coixí. Estiro una cama cap a l'aixam. Coixí, aixam. Ui. Coixí i haig de marcar el taló. El taló és el que toca el coixí. No els dits. Taló. I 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 a l'últim. Molt bé, anem a girar el cos com si em cridéssim de darrere. Sí? Què vols? Doncs aquest moviment de girar. I anem a girar cap a l'altre costat tot el que puguem. I tornem a girar. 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 Molt bé, anem a fer les mans, movem els dits i fem obrir amb força i tancar. Movem els dits, obrim amb força i tancar. Movem, obrim, tanquem. Movem tots els dits, obrim, tanquem. Movem, obrim, tanquem. Tots els dits, obrim, tanquem. Tots els dits, obrim, tanquem. I tots els dits, obrim i tanquem i relaxem. Ens agafem amb una mà, ens agafem el canell. I anem a fer aquest moviment de canell. I anem a fer l'altra mà, amb el canell i mou el canell. Mou la mà, faig una bona rotació. Molt bé, relaxem i anem a respirar. Pel nas agafeu l'aire i per la boca a poc el deixem anar. Doncs ja tenim la taula d'exercicis realitzada. En 15 minutets heu fet la feina feta ja. Teniu la feina feta. Si la voleu repetir, ho voleu tot fer una altra vegada, doncs perfecte. I si no, ja està bé. Demà, un altre dia. Adéu!